I això l'única mena doncs, és la reincidència d'aquests actes incívics i d'aquestes infraccions, que és el que volem erradicar. No sé si hi ha cap altra... Sí, senyora Soldevila. Per al·lusions i per comentar. A veure, quan nosaltres parlem de les multes d'aparcament, estic convençuda que el 90% de les multes d'aparcament que tenim en el nostre poble són perquè s'han arrabassat 5, 10, 15 minuts de lo que és l'horari que estàs aparcat perquè has anat a correus i has sortit tard o t'has trobat algun d'allò, perquè totes les que m'han posat a mi han set per 5 minuts, amb la qual cosa només el mateix, ni a mi ni a ningú de tot el poble, pagar 20 euros que pagar-ne 40. Ja està. Bé, jo entenc que tots els vilatans hem de ser responsables i cenyir-nos a les normatives, doncs, en aquest cas estipulades, i si et cenyeixes a les normatives no t'arriben multes, això és evident, per tant, les infraccions han de tenir una penalització i aquesta penalització ha de tenir un efecte realment dissuasori per impedir que es repeteixin les infraccions. Sí, senyor Colomer. Sí, gràcies. De fet, abans s'ha dit, i vostè ha dit, no hi ha un afany recaptatori, i ho ha remarcat molt clar. Li llegeixo el punt 7 de l'informe policial. Els descomptes per pagament dins del termini incentiven el pagament ràpid millorant la recaptació municipal. O sigui, l'informe diu el pagament ràpid millorant la recaptació municipal. Jo aquí el que li dic és en cap cas hauria de ser prioritari la recaptació municipal, com diu el punt 7 de l'informe. Jo puc entendre altres motius d'igualar, que no hi hagi una diferència en un control d'alcoholèmia per part de Mossos d'Esquadra, de policia, puc entendre aquest punt, però per exemple tampoc no comparteixo aquesta manera dràstica, com bé ha dit la senyora Soldevila, en les zones blaves. Perquè és cert que si parlem amb els veïns i veïnes de Ripoll, molts d'ells estan patint aquests 5 minuts, 10 minuts, un quart d'hora, i creiem que no ha de ser la finalitat gravar, sinó la finalitat ha de ser tindre un bon servei. I aquí, per exemple, en les zones blaves no detectem una manca de servei. És a dir, que un veí si estigui 5 minuts més, 10 minuts més, no és un element perjudicial, com sí que pot ser una alcoholèmia, una velocitat, un altre sentit. Per tant, aquí si es fes una segregació d'aquests punts, el nostre vot seria positiu. Si no es fa aquesta segregació, en el nostre cas el meu vot serà negatiu i li repeteixo, el millorar la recaptació municipal en cap cas ha de ser una prioritat per l'equip de govern, perquè sempre hem de pensar que això el que està fent és gravar amb els veïns i veïnes de Ripoll que cada dia ho estan passant més malament. No hi ha afany recaptatori ni és cap punt principal pel qual es modifiqui o s'intenti modificar aquestes ordenances de mobilitat. Vostè ha llegit un dels 8 punts o de les 8 raons que l'inspector en cap de Ripoll enumera per tal de recomanar aquesta modificació, un dels 8 en què doncs, evidentment ell analitza quines conseqüències tindria i evidentment també és una conseqüència doncs, el fet que s'augmenti la recaptació. En cap cas aquesta és ni la voluntat ni l'afany ni així queda documentat ni en el seu informe ni en el que portem avui a la sala de plens. És només un dels 8 punts o de les 8 conseqüències que obtindríem si apliquéssim aquesta modificació. L'afany, com li dic, no hi és en cap cas. El que sí que volem és dissoldre doncs, aquest incivisme i aquest tipus d'infraccions reiterades, i entenc que vostès doncs, promulguin la permissivitat, però la permissivitat el que ens acaba conduint a la llarga és que això sigui un desgavell i nosaltres doncs, apostem clarament perquè tothom s'assenyeixi a les normatives vigents i no ho aconseguirem si no hi ha aquest tipus de penalitzacions realment dissuasòries. I com dic, no estem posant sanció desorbitades, sinó que les estem equiparant a municipis de característiques semblants. Nosaltres fa molts anys que anem endarrere de tots aquests altres municipis.